a resoldre problemes i a parlar un poquet de les gràfiques. Es comencem? Val. Diu, quants punts ha aconseguit l'equip blau? Bueno, pues, així vegem dos equips, els dos xiquets del barret blau, que han aconseguit uns punts, i les xiquetes de groc han aconseguit uns altres punts. Però a soles ens pregunten per els xiquets de color blau. Bé, així que anem a fer-ho de color blau. Diu, el primer jugador ha aconseguit, molt bé, 48 punts. Si ho posem així, 48. Perfecte, bueno, més o menys. Que xuli. Val, diu, l'altre jugador ha aconseguit 29 punts. I escrivim així, 29 punts. I en total, doncs no ho sabem, però anem a averiguar-lo. Així que així a la dreta anem a sumar el que han fet entre els dos jugadors. 48 punts més 29. I fem la ratlleta. Val. Comencem per primer les unitats i després les desenes. Vaya. 9 més 8. 9 en el cap més 1, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 17. 17 són 7 unitats i una desena, que la posem així dalt, la regalem a les desenes. I ara sumem les desenes. 4 més 1, 5, 5 més 2, 6 i 7. Així que l'equip blau ha aconseguit 77 punts. Ok? Perfecte. Ara te diu, quantes disfresses d'animal hi ha? Bé, si se n'adoneu, hi ha 3 penjarrobes, però no totes són d'animals, de disfresses d'animals. Esta sí, primera sí és un disfressa d'animal i diu, en un penjarrobes hi ha 16 disfresses. En l'altre penjarrobes també són disfresses d'animals i hi ha 21 disfresses. I per últim, este d'ací no són disfresses d'animals, així que no necessitem aquesta data. En total, quantes hi ha? Doncs anem a sumar-lo, com hem fet abans. 16 més 21. Posem la ratlleta i el símbol de la suma. 6 més 1, superfàcil, 7. I 2 més 1 són 3. Quantes disfresses d'animal hi ha? 37. Perfecte. Ok? Passem la pàgina. Diu, observa el gràfic i explica si algun problema representa aquesta informació. Te diu que n'hi ha 4 de raqueta, 4 de gimnàsia rítmica i 6 de pilotes de futbol. Vale. Bueno, no sé. Així, en el primer gràfic, què és el que vegem? Que hi ha igual de persones que s'han apuntat a tennis que de persones que s'han apuntat a gimnàsia rítmica, però hi ha més persones que s'han apuntat a futbol. Així que este no seria. Val. En la següent gràfica diu que n'hi ha poques persones que s'han apuntat a raqueta i igual de persones que s'han apuntat a gimnàsia rítmica que a futbol. Aleshores tampoc seria, perquè sí que hi ha així una diferència. 4, 5 i 6. En aquest gràfic d'ací diu que n'hi ha menys persones que s'han apuntat a raqueta, a tennis,
Unes poques més que sí que s'han apuntat a gimnàsia rítmica i unes poques més que s'han apuntat a futbol. Sí que podria ser aquest gràfic. No me deixa treballar damunt, però vosaltres sabeu que seria aquest. Perquè en este d'ací diu que n'hi ha moltes que s'han apuntat a tenis, unes poquetes menys que s'han apuntat a gimnàsia rítmica i per últim molts poquets que s'han apuntat a futbol. Així que la gràfica que sí que pot ser que siga seria esta. Podria ser així, 4 de raqueta, una més 5 de gimnàsia rítmica i una més 6 de futbol. Tindrien que encerclar aquesta d'ací. Així que ja està tot fet per aquest dia de matemàtiques. Continuem un altre dia.